sembla que els partits espanyols només els preocupa aquell concepte tan franquista de la unitat territorial. Miriam, una pregunta. No trobeu a faltar formacions polítiques en aquesta concentració? Perquè de fet només esteu els catalans. Bé, jo crec que aquí tot parteix d'un manifest que han signat més de 70 entitats de tot l'estat espanyol. Hi ha manifestos que han signat juristes espanyols de tot l'estat, reivindicant aquesta no democràcia espanyola. Crec que sobradament els partits catalans han demostrat el seu compromís amb la democràcia i que faltin partits espanyols, doncs segurament sí, és símptoma de que aquí hi ha un problema. ¿Com ho valoren el Consejo de Ministros del 21 de diciembre en Barcelona? Bien, yo creo que igual que ellos tienen todo el derecho a hacer el Consejo de Ministros donde quieran, los ciudadanos catalanes también tienen todo el derecho a estar indignados porque hace 7 años que se les ningunea, cuando de manera pacífica y democrática han reivindicado su derecho a poder decidir el futuro político de nuestro país, de Cataluña. ¿Defienden que tanto el Consejo de Ministros como las manifestaciones se lleven a cabo con seguridad? Es que yo no sé qué más tenemos que hacer nosotros para demostrar que podemos salir a la calle. Lo hemos hecho durante 7 años, miles y miles de personas, y no solo en Cataluña, también en Bruselas, más de 30.000 personas nos fuimos a Bruselas, y no ha habido jamás un papel en el suelo. L'alliberament de la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, avui a presó. Hi ha hagut molts manifestos de diferents juristes de l'estat espanyol denunciant aquesta injustícia espanyola. Tenim també Nacions Unides que ha reivindicat i exigit l'alliberament de Jordi Sánchez, de qui s'estan vulnerant els seus drets polítics. Tenim presos polítics, tenim exiliats, tenim a 4 presos polítics en vaga de fam. El nostre company Jordi Turull ahir precisament va passar a infermeria per reivindicar aquesta injustícia, aquest bloqueig del Tribunal Constitucional davant de l'accés a la justícia internacional. Per tant, nosaltres ens preguntem què més ha de passar perquè Europa reaccioni, perquè l'estat espanyol forma part de la Unió Europea i creiem que és una segurament una democràcia que s'ha posat molt en dubte.